un dels actes centrals del 25N, Dia Internacional per l'Eliminació de les Violències contra les Dones. Com ja sabeu, la pandèmia que impedeix que puguem organitzar aquests i la resta d'actes com ens agradaria, com ens ha agradat sempre, de manera presencial, a peu de carrer o amb el sí de les entitats. Per aquest motiu vam decidir traslladar a les xarxes socials el programa d'actes. Vull agrair avui la presència de totes vosaltres a aquesta xerrada, gràcies al públic assistent reduït que podrà plantejar les preguntes i reflexions que consideri a la nostra ponent, i gràcies també a la persona que ens oferirà la xerrada d'avui, la psicòloga clínica i jurídica Maria Ferrer Espín. La conferència de la Maria Ferrer porta el títol Les violències masclistes dia a dia, impacte del confinament, seqüeles i respostes d'ajuda. Ens interessa molt la seva visió com a professional, perquè certament tot apunta que la pandèmia ha agreujat i de manera intensa la situació de les víctimes. Per aquest motiu, a l'hora de plantejar el programa del 25N, des de l'Ajuntament i des de la taula d'igualtat, vam tenir clar que havíem d'insistir en la responsabilitat compartida de tota la societat. Totes i tots hem de reaccionar contra la violència masclista. Ja no m'estenc més i dono pas a la Maria. Gràcies. Hola, moltes gràcies. Indudablement agraeixo la invitació que se m'ha fet des de l'Ajuntament per compartir aquesta xerrada i també per recordar els orígens, que fa molts anys ja vam estar col·laborant estretament amb el CIAT, amb tot el que pot suposar els diferents serveis d'atenció a les dones del municipi, tant des del servei psicològic com amb la creació del circuit local, com col·laborant amb el suport del grup d'atenció a les dones, amb els diferents tallers que hem anat fent. Indudablement, quan hem plantejat el títol d'aquesta xerrada, volíem fer també una presentació un tant generalista, però centrant-se també molt en la situació actual que vivim, a partir que encara no hem superat aquesta situació de pandèmia que estem vivint per la situació i per l'impacte del Covid, i com això indudablement ha influït en una limitació encara més gran de la llibertat de les dones. Quan parlem de violència masclista sabem que és indudablement un atemptat contra un dels drets bàsics de les dones, que és la seva llibertat. El confinament encara ha limitat més aquesta llibertat de les dones. Per qüestions així de logística i temes informàtics, sembla ser que ara no podeu estar veient directament la presentació, però en els propers dies es presentarà i es penjarà també a la web de l'Ajuntament aquesta presentació, per tant podreu accedir a tot el contingut. I a posteriori, si algú té alguna sol·licitud més, derivarem aleshores cap al CIAT les possibles demandes o preguntes. D'acord? Doncs una mica centrant-se també els objectius bàsics que volíem plantejar avui era compartir un espai que encara que sigui reduït, indudablement som tot dones, representant les diferents institucions i serveis del municipi, però per compartir què ha passat amb aquesta situació d'impacte de la violència amb la vida quotidiana de les dones i com un període de confinament que no hem passat encara, que indudablement estem confinades els caps de setmana, quan és el temps indudablement de major convivència amb les diferents parelles i és quan apareix també més situacions de violència. Abans de la pandèmia i quan anàvem recollint dades sempre dèiem que les dades es disparaven després dels períodes de convivència, després de les vacances de l'estiu, després de vacances de Nadal, de Setmana Santa, amb més temps de convivència, més impacte de la violència. Doncs us podem imaginar què ha passat ara amb tot aquest temps del confinament. Això per una banda, per una altra banda també anem a la pràctica, anem a la resolució o almenys a l'intent de proporcionar recursos d'ajuda a les dones que estan patint aquesta situació i comentarem aleshores una miqueta la situació del CIAT i del protocol local contra les violències masclistes. Per tant, de què parlarem? Parlarem de Covid i violència masclista, parlarem una mica només per sobre però per concretar què entenem per violència masclista, quina és la violència que s'està fent en aquest temps de convivència i quines són les manifestacions, quines seqüeles té això tant per les dones i també per als seus fills i filles i, per últim, una mica l'actuació dels serveis professionals. Si hem de començar, jo penso que és important també, per molt que ojalà tothom ho tingui claríssim, però ojalà també que no s'hagi de celebrar molts anys més, ojalà cap més, que demà és el 25 de novembre, és el Dia Internacional contra la Violència vers les Dones, que ja fa 60 anys que s'està celebrant i que agafem aquesta data a partir que les germanes Mirabal, unes dones que vivien a la República de Santo Domingo, a la República Dominicana,
van ser assassinades. Eren 3 dones, indudablement, de la resistència, i en honor a elles es va acordar que aquesta data seria el Dia Internacional. Dia Internacional vol dir que se celebra a tots els països, no només és una data que se celebra al nostre país, d'acord? I això també permet que s'unifiquin tots els esforços de diferents moviments, entitats feministes, institucionals, per recordar en aquesta data que encara estem lluitant contra aquesta lacra, però que, com deia, ojalà no tinguéssim que celebrar-lo mai més perquè poguéssim dir que les dones estan sent respectades i ben tractades i no maltractades. Simplement també una mica perquè recordem en quin és el marc legal que estem. El 2008 va aparèixer la llei catalana del dret de les dones a erradicar la violència masclista i a partir d'aquí aquesta llei és el mapa que empara totes les actuacions en quant a objectius, formes, àmbits per l'abordatge d'aquesta violència vers les dones. Indudablement, amb aquest marc legal, això passo molt ràpid perquè simplement és recordatori, queda plasmada que s'entén quina és la definició de violència masclista. És aquella violència que s'exerceix contra les dones com a manifestació de la discriminació de la situació de desigualtat amb el marc d'un sistema de relacions de poder dels homes vers les dones. Estem parlant sempre que a pesar de tot el sistema patriarcal, a pesar que estem lluitant indudablement, encara no tenim una situació d'igualtat, que aquest seria el punt bàsic de la lluita, aconseguir la igualtat entre homes i dones perquè no es fos una guerra de poder i poguessin tenir els mateixos drets. Aquesta llei, recordo que tot això ho veig ràpid però ho podreu consultar, aquesta llei planteja les diferents formes de violència masclista, que són bàsicament 4, la violència física, la psicològica, la sexual i l'econòmica, i quan dic que són 4, vol dir que aquestes 4 tipus de violència estan reconegudes com delicte. Avui no abordarem les situacions judicials, però hem de recordar que és una llei, que és un marc de protecció vers les dones i que aquests 4 tipus de violència són delictes si s'acometen. Que els àmbits d'aquesta violència masclista pot ser a l'àmbit de la parella, és a dir, quan a partir d'aquí és la parella la que exerceix el maltracte. Amb l'àmbit familiar, vol dir que qualsevol persona d'aquesta unitat familiar està exercint violència vers les dones, amb l'àmbit laboral i amb l'àmbit social i comunitari. Aquests serien els 4 àmbits bàsics. Aquí també incorporo, quan pugueu visionar, l'iceberg de la violència de gènere. És aquesta imatge tan coneguda de quines són les formes de violència visibles i invisibles i explícites i implícites, molt més sutils, però que marquen aquests micromasclismes del dia a dia. I com indudablement, amb els temps que hem estat a nivell del confinament, tot el que ha sigut exercir aquesta violència vers les dones ha estat molt més invisibilitzada, en aquests espais reduïts de casa, on els agressors han pogut exercir el seu poder i exigir allò que volen per complir els seus desitjos de forma molt més fàcil, perquè la dona no tenia altres opcions. A partir d'aquesta introducció així, no sé si voleu comentar alguna cosa. Anem bé? Doncs vinga, seguim. Centrant-nos una mica en el Covid, què ha passat al Covid i violència masclista. Doncs, com us deia, indudablement, si a l'espai de casa, la llar, hauria de ser l'espai de protecció per tothom, ha passat que en aquests moments, tot i ser la mesura de protecció perquè el Covid no suposés la pèrdua de la vida, moltes dones han estat amb el risc de perdre la seva vida per al nivell d'agressió que han patit. Indudablement, a l'estar a casa, a l'estar tancades, què ha suposat per les dones? Que aquest aïllament ha suposat que les dones no podien sortir de casa, no podien connectar amb els serveis d'ajuda, no podien buscar el suport d'aquests espais més privats, més segurs, on han pogut comentar la seva situació personal, rebre suport, rebre ajudes i també amb tot aquest procés d'empoderament que facilita a aquesta dona prendre les seves pròpies decisions, no les decisions que moltes vegades els professionals voldríem que prenguessin, sinó que cada dona amb la seva situació viu una situació totalment individual i ha d'anar empoderant-se per decidir què vol fer o no. Va haver-hi un moment també quan amb tota la situació de confinament les normatives legislatives, legals, van dir que els serveis d'atenció a les dones eren serveis essencials. Això va tenir un impacte importantíssim i se li va donar l'estatus de gravetat de la situació que estan patint les dones, perquè els serveis van continuar estant oberts,
perquè aquelles dones que no es podien desplaçar van rebre suport psicològic, es van obrir possibilitats de contactes per correus electrònics, per whatsapps, dins de les possibilitats que cada dona a casa pogués tenir també d'anar a una habitació, a un espai segur, per poder enviar un missatge, per poder fer una trucada i poder d'alguna forma també compartir la seva situació. Què ha suposat? Que indudablement hi havia dones que ja estaven vivint abans aquesta situació, però també ha sigut un moment nou, on s'han iniciat també nous casos, perquè possiblement l'estrès, l'ansietat del confinament ha suposat que molts homes, en alguns moments podien tenir altres tipus de respostes, que es podia plantejar un altre diàleg per resoldre alguns conflictes, no es pogués plantejar d'aquesta forma, per tant ha sigut el moment d'inici també d'aquestes violències. Què ha passat també? Doncs que en tot aquest temps, si les dones no han pogut accedir als diferents serveis, no han pogut sol·licitar ajudes, però tampoc han pogut interposar denúncies. Per tant, hi ha hagut, a nivell estadístic, ha sortit el dossier de totes les dades que està publicat per l'Institut Català de les Dones, com en el període de confinament l'accés de les dones al servei va disminuir, com van disminuir també les denúncies, perquè les dones continuaven tancades a casa, però en el moment en què s'ha començat a fer la desescalada i que les dones han començat a sortir als carrers, hi ha hagut el boom, com s'han disparat les demandes d'ajuda, les denúncies. Per tant, hem d'estar molt atents a què ha passat en tot aquest període i què ha passat també amb aquesta invisibilització de les dones. Un altre aspecte important també a destacar, a part de les violències viscudes directament, allò que dèiem tant de la violència física, psicològica, sexual o econòmica, hi ha hagut també les noves violències, per dir-ho així, com a l'estar també a casa, dones, nenes, adolescents, han pogut estar patint també situacions de violència a partir de totes les ciberviolències. Després faré també per aquí algun comentari. Què ha passat? Que tota aquesta situació, si els casos que ja s'abordaven eren casos prou complexos, Rosa, amb tot el tema de l'impacte de la Covid, encara tota la pressió econòmica, tota aquesta incertesa de què passarà, ha fet que les dones encara facin un pas enrere, facin moltes vegades més el bloqueig d'aquesta possibilitat de tirar endavant, de començar a dissenyar un projecte de futur, de tenir una mica més d'energia. S'han quedat molts casos bloquejades i encara ara en situació de contenció, d'alerta, augmentant indudablement el seu nivell de risc. Perquè també hem de recordar que quan les dones són assassinades per aquelles persones més properes, per les persones que representen, que li haurien d'afavorir la seva situació emocional i que haurien de proporcionar afecte. Recordeu que realment, i desgraciadament les dades, les dones moren assassinades per les seves parelles, però també apareixen aquestes dades tremendes de quants homes estan assassinant els seus propis fills, fills i filles. Bé, tot això vaig mirant per aquí que no se'm passi res, el que ha passat ho hem dit, això, d'acord? Això també, ho dic perquè són aquestes pantalles que que voldríem compartir i que moltes dones potser també una de les situacions que moltes vegades ens trobem als serveis, quan una dona ve al CIAT, moltes vegades ve, i ho hem compartit amb les tècniques, ve la dona i comenta la seva situació de que està trista, de que no es troba bé, de que està una mica depre. Molt poques dones venen i diuen vinc perquè sóc una víctima de violència masclista. Aquesta situació apareix després d'unes quantes sessions, després que les diferents tècniques han pogut establir un vincle i oferir aquest espai d'intimitat, de protecció, un espai segur i de confiança que amb aquella informació no es portarà a cap lloc que les posi més en risc, sinó que es facilitarà que aquesta dona, com dèiem, pugui recuperar la seva autoestima. Ara veurem tot el que són aquests efectes de seqüeles que pateixen les dones que estan vivint violència. Unes dones que estan perdent l'autoestima, que es troben en una situació ansiosa depressiva, que no poden prendre decisions i que quan van per dir no em trobo bé, poden a poc anar explicant i anar narrant la seva situació. Perquè què ha passat també? Apareix l'altra situació, l'altre concepte que és la minimització de la violència. Allò que moltes dones pensen que moltes de les situacions viscudes no són tan importants, minimitzen,
per moltes causes, per por, per terror, indudablement amenaces, no? Però realment què hem de poder visibilitzar? Que si la parella us aïlla, us amenaça, us ignora, us dona ordres, humilia, crida, insulta, us controla els dispositius, els telèfons, controla els diners, obliga a mantenir relacions sexuals quan no tenim ganes, trenca objectes. Tot això és una situació indudablement de maltractament. No hem de quedar acomodades a que això és lo normal, en absolut. I què ha passat amb tot això? Doncs indudablement, el que dèiem, patint aquesta situació, soles i aïllades, ha suposat una gran dificultat per accedir a què? A presentar una denúncia, a connectar amb diferents xarxes familiars, comunitàries, a poder quedar amb la meva amiga i prendre un cafè i explicar-li què està passant, amb alguna xarxa també laboral, que també suposa aquests espais que la dona pot sortir de casa, pot desconnectar de la seva realitat i que, no dic evadir-se, però sí que en un moment exercir altres competències per les que està totalment preparada. Ens n'anem a la posició dels homes. Què ha passat també, indudablement? Com dèiem, hi ha homes que tenen aquests trets de personalitat amb un nivell de violència molt més elevat, amb aquests trets antisocials, i que projecten tot aquest malestar vers les seves dones. Però que això, si es queda aquí, indudablement portarem el desenllaç fatal. Si el confinament també es pot obrir, es finalitza, aquestes persones també poden assistir a altres llocs, poden aprendre a resoldre aquestes situacions. És un altre dels temes també molt debatut que hem anat parlant moltes vegades. Què ha passat aleshores tot aquest estrès que estàvem patint? Doncs que indudablement han anat apareixent situacions de violència psicològica, retrets, exigències, abusos amb les tasques, insults, crits, humiliacions, com deien, que també han augmentat les agressions físiques en aquest entorn privat, que realment no hi havia ningú més que pogués limitar. I una cosa també, que avui disposem de molt poc temps, però indudablement han augmentat totes les agressions sexuals. La dona no està obligada a tenir relacions sexuals amb la seva parella per el fet que sigui la seva parella. Ha de voler accedir a aquesta necessitat de l'altre. Però què ha passat? Moltes dones han cedit, que no consentit, han cedit com a un resultat d'aquesta estratègia que la dona ha après també a gestionar per calmar l'agressió, per calmar la reacció violenta del seu company a casa. I que aleshores, a partir d'aquí, amb aquesta cessió a mantenir certes relacions, no s'augmentava el nivell de violència. Això ho hem comentat, el nombre de denúncies va baixar, no perquè s'hagin disminuït les situacions de violència, com deien, sinó perquè ha augmentat la invisibilitat d'aquestes i aleshores a partir d'aquí les dones també han après aquest temps a mantenir, a gestionar aquestes situacions d'una altra forma. Però les trucades al telèfon 900 900 120, el telèfon de l'ICD, que és un telèfon d'accés gratuït i sempre actiu les 24 hores dels 365 dies de l'any, és important que tothom tinguem aquest telèfon a mà, s'han disparat les trucades i amb aquestes trucades s'ha pogut fer des de contenció, assessorament psicològic, assessorament jurídic o derivació amb altres recursos que la dona pogués necessitar. Això si parlem una mica de dones que ja estan en situació de vulnerabilitat, però una altra cosa és quan anem afegint altres trets de vulnerabilitat. Què passa també amb aquestes dones que poden tenir diferents malalties cròniques, que poden tenir diferents discapacitats funcionals, que encara els és més difícil, inclús ara, poder sortir de casa. Estan encara en una situació de contenció, estan a casa encara sense sortir, per tant podem preveure que a poc aniran encara augmentant més les demandes als diferents serveis. Rosa, com si no tinguéssiu feina? Què podem plantejar o quins factors podem explicar una mica que han estat mantenint aquesta invisibilitat de la violència durant tot aquest temps de confinament? Indudablement perquè ha augmentat més la vigilància, l'assetjament i el control dels agressors sobre les dones. Eren 24 hores tancades a casa, per tant, el control és absolut. Perquè, indudablement, les dones han pogut accedir, com dèiem, de forma molt més difícil a serveis d'ajuda. Perquè també aquests recursos d'ajuda les dones ho han percebut moltes vegades, que era molt més difícil d'accedir.
l'impacte inicial va ser per tothom, no? Fins que els van poder activar telèfons d'urgència, no es van poder fer atencions presencials, però sí que es va començar a fer totes les atencions telefòniques. Tot això també va requerir d'una reestructuració, d'un procés d'adaptació de tothom, no? No podem mai oblidar també el fet que les dones senten vergonya d'explicar el seu problema. Les dones no volen explicar-ho, per això és el que dèiem abans, quan les dones van als serveis, primer no diuen m'està agredint la meva parella, diuen que no es troben bé, que estan tristes, diferents problemes, però mai un tema de violència d'entrada. Mai, o quasi bé mai, podríem comptar amb els dits. Per tant, a partir d'aquí, què fan? Si no coneixen encara les tècniques, no coneixen els serveis, serà molt difícil que la primera trucada per telèfon ja sigui per explicar aquesta situació. Les dones, per molt també que se'ls digui, i molts comentaris, no? Les dones estan protegides, totes les lleis les protegeixen, no és veritat. Si les dones abans havien de marxar de casa però ara estan a casa, quan estem en processos després ja judicials, les dones es queden a casa però estan molt totalment ubicades i identificades quin és el seu espai. Què penso que sí que han millorat per part de les dones, no? Que han pogut augmentar moltes aquesta habilitat per anar contenint aquesta situació. Allò que deien d'intentar evitar qualsevol tipus de conflicte, intentar, que ha suposat també això, un retrocés per elles, no crear situacions que serien, indubtablement, totalment lícites, de mantenir o de reclamar els seus drets, i també una mica amb tota aquesta por i aquesta inseguretat, la incertesa que tenim, què passarà amb la situació laboral, que encara ha creat, a part de la dependència emocional que sempre tenen també dels agressors, aquesta inseguretat econòmica, no econòmica per un superàvit indudablement, una situació d'incertesa de supervivència, allò que dones necessito aconseguir donar de menjar als meus fills i filles. Per tant, aquesta gravetat d'aquesta situació ha anat creant més tensió a casa, aquest estrès per aquesta incertesa del què passarà, aquest inici de violència explícita directa, que abans potser era més subtil, estava més implícita, amb aquell iceberg que abans comentàvem, que moltes vegades els serveis que se'ls han estat, serveis sanitaris, ho sabem tothom, estan ara centrats totalment en el tema del Covid. Si algunes dones havien vinculat amb la seva doctora, doncs en aquests moments aquesta vinculació segurament està més aturada perquè s'estan centrant en el tema dels Covid. Per tant, moltes vegades també hi ha temes, situacions que són més importants que la situació que jo estic vivint. I què passa també quan hi ha situacions de separacions conflictives, com s'ha també complicat el tema de les visites dels menors, que abans es podien fer amb els punts de trobada, però com es van tancar els punts de trobada i fins que no es va aconseguir un model referencial de com s'havien de fer, el que els nens i les nenes poguessin anar amb el pare o amb la mare, van haver-hi molts episodis que van suposar moltes també situacions judicials amb resolucions totalment contradictòries. Aquí també dèiem això, aquests petits, aquests nens, nenes, adolescents, cal vigilar, supervisar aquest temps d'estar tan connectats a diferents xarxes, com això també és un risc de patir ciberviolència. I que recordem que les ciberviolències també ens estan impactant a totes, perquè hi ha hagut, i coneixem casos de dones que han posat fi a la seva pròpia vida, quan algú s'ha apropiat d'informació personal i s'ha posat a divulgar-la sense el seu consentiment, tant dades personals com indudablement poden ser imatges de diferents vídeos personals, o quan s'ha suplantat la identitat d'una persona, o quan s'està emetent stalking, l'assetjament continu d'anar rebent 50 missatges, correus, whatsapps, etc. Això donaria per moltes més coses. Com anem? Ara aquí havia posat una sèrie de diapos que recull i recorden una mica quins serien les manifestacions, els indicadors d'aquesta violència amb la convivència, com podem aprendre, o potser, segur que ho sabem, i dit aprendre no és correcte, a recordar que aquestes situacions, quan s'estan emetent, això són indicadors de violència, ho podreu veure perfectament, però m'agradaria més passar als efectes psicològics que està tenint tot això sobre les dones. Efectes psicològics que de vegades minimitzem, que no ho tenim molt present,
i que poden ser múltiples, no? I que moltes vegades també el que dèiem és com la dona somatitza, no? Els processos de somatització és quan la dona es comença a trobar malament. El seu cos diu que alguna no funciona, que no està bé. I no hi ha una causa física, sinó que la causa és psicològica. Està patint una situació de violència, però a partir d'aquí aquest impacte, no? Hi ha una repercussió emocional. Comença a no sentir-se bé, a tenir diferents dolors, malestars. Quan la dona realment està patint una situació de violència, hi ha un conjunt de pors, però la por més greu, indudablement, és a perdre la seva vida. Se li està amenaçant de que perdrà la seva vida i que per la seva culpa perdrà els fills i filles, perquè matarà els nens i nenes. No? I esteu veient, no? Com, desgraciadament, com dèiem abans, tenim aquestes llistes de nens i nenes assassinats pels seus pares i una nena propera que va morir, no? A inicis d'any aquí a la comarca. Per tant, aquesta por es converteix en terror, no? És a dir, és que com faci alguna cosa em mata o mata el meu fill o la meva filla. No? Què suposa tot això? Una situació de depressió. Aquestes dones van caient, no? Se senten cada vegada més desprotegides, no tenen recursos personals per activar un nivell de protecció. Aquesta depressió, amb aquesta baixada d'autoestima, pot arribar indudablement moltes vegades a conductes autodestructives, no? Pot arribar a situacions de suïcidi. Si no és així, anem tenint, no? Situacions d'ansietat, situacions de depressió, que es van indudablement pujant i baixant segons els impactes diaris. Aquesta ansietat que perdura, no? Amb aquesta situació d'estrès posttraumàtic, perdoneu, quan fem, no? Les pericials psicològiques de les dones, no? Indudablement un dels diagnòstics que apareixen és l'estrès posttraumàtic, aquest estrès que aquesta dona va tenint a partir d'haver viscut una situació tan traumàtica que l'està deixant marcada i com de tant en tant va revivint, va reexperimentant aquella situació. I el nivell d'hipervigilància, és a dir, estem aquí, no? I qualsevol sorollet, no massa impacte, que sentim a fora, la resposta és moltes vegades no em surt en català, sobresalto, no sé com es diu ara, sobresalto? Bueno, ja m'enteneu, no? Sempre vigilant les portes, no? Una situació d'hipervigilància, com indudablement s'altera, no? El poder dormir, el poder descansar, amb tot el que són trastorns del somni, amb el dia a dia les dificultats de concentració que tenen i aquests comentaris que moltes vegades em fan, que hem parlat tant, Rosa, crec que m'estic tornant boja, la frase aquesta, no? I que hem de dir, en absolut t'estàs tornant boja, en absolut ets culpable del que t'està passant, no? Tot això són els efectes de la situació que tu estàs vivint. Com moltes dones també, amb diferents tipus de recursos, no? Fan recursos externs d'ajuda o queden bloquejades i aleshores comencen també addiccions, no? A diferents medicaments, a diferents consums d'alcohol, d'altres coses, no? Com indudablement una opció no adequada, però la que en aquests moments pensen que poden tenir per suportar aquesta situació. Com apareixen, no? Trastorns de l'alimentació, tant d'anorèxia com de bulímia, com apareixen situacions de fòbies, de crisis de pànic, no? Alteracions indudablement sexuals. Moltes dones, en lloc de compartir-ho, s'aïllen, no? Per tant, baixa també aquesta possibilitat, no? De poder resoldre, de poder comptar amb l'ajuda dels altres. Moltes vegades tenen un comportament dissociat. Dissociat és una mica quan repartim totalment, no? A mi m'està passant això a casa, però fora de casa dono la imatge, intento que la meva vida sigui normal, ric, estic amb els nens, vaig a la feina, però després m'està passant tot això, no? Però si ho tingués això present, no? Seria impossible que jo pogués viure. Moltes vegades també aquesta confusió, que sembla que no estiguin atentes, i per aquí és quan estic confusa, m'estic tornant boja, no? És que no sé què em passa, no? Aquest bloqueig d'emocions. El sentiment de culpa, ho he dit, però m'agradaria insistir-hi una mica més, perquè moltes dones continuen pensant que això és perquè ho han provocat, perquè si ella actuessin d'una altra forma, si ella sapiguessin portar la casa d'una altra forma, no succeiria, no? I això és indudablement una altra de les coses que l'agressor fa sempre, no? Atribuir la culpa cap a la dona. Són dones que no connecten visualment,
tota la seva posició corporal, és una posició de tancament, de no contacte visual, no s'atreveixen, no? Aquesta incapacitat per prendre decisions, no? Moltes vegades minimitzar, no dic enganyar, però sí ocultar la gravetat de la violència que han viscut, per el que dèiem, per aquesta sensació de vergonya, no? De que jo, com ho he provocat, soc responsable, soc culpable i ara com ho podré resoldre, no? I com a poc amb aquest procés també de baixa autoestima va disminuint la seva cura personal, no? La seva cura personal i a vegades també el poder atendre les necessitats dels seus fills i filles. I aquí entraríem en un altre tema, que no penso que sigui el tema d'avui, però com a vegades les dones diuen, bueno, és que em prendran els nens, però és que jo no em trobo bé perquè no els puc cuidar bé, no? I per aquí és on entra també l'agressor per amenaçar, no?, que li prendrà els nens a la dona. Ho deixo aquí. Ara entraríem també en un altre apartat, que em sembla que una de les companyes deia que potser li interessava més, que és els efectes amb els fills i filles. Els efectes amb els fills i filles poden ser múltiples, perquè tenim nens i nenes de diferents edats, i amb totes aquestes edats i les casuístiques, indudablement els impactes són totalment diferents. Però si tinguéssim que fer així com una classificació més generalista, diríem que hi ha problemes a nivell de socialització, no? Són nens que es poden anar i nenes que tenim reaccions als dos extrems. O són nens que els veiem aïllats, inseguretat, o bé nens que comencen a tenir reaccions molt violentes, agressives, i diem, però què passa, no? O sigui, tot allò que suposi un canvi significatiu en la conducta de qualsevol nen o nena és el que hauríem d'estar atent, no? Cuidado, és una senyal d'alerta, no? O com aquells nens també que podien tenir una sèrie de competències socials que relacionaven, que no relacionaven, que participaven, no? Comencem a veure que això també es modifica. Comencem a veure símptomes depressius amb els nens. Els nens i les nenes tenen depressió. Moltes vegades dèiem, això és cosa d'adults, no? És cosa també de nens i de nenes, és cosa de la infància i adolescència, no? Hi ha nens que ploren, que els veiem que estan tristos, que tenen una baixa autoestima, no? I que aleshores hem d'estar atents a tot això. Insisteixo, quan veiem canvis importants. I que moltes vegades es poden posar a plorar, no? O es poden posar un dia superenfadats, quan allò que en aquell moment ha succeït és una petita cosa, però és allò que diem, no? Aquella gota que ja fa que el got es desbordi, no? I que ja no poden més. I aleshores estaria bé que a partir d'aquí ho poguessin comunicar a persones del seu entorn que per ells siguin persones segures i de confiança. Un tercer apartat serien les pors, i pors específiques. I aquí comença aquestes pors també a la por em moriré, morirà la mama, morirà el papa no el veuré més, o pors a algunes situacions d'aquestes quotidianes. Abans dormien sols, ara no volen. Abans feien les coses sols i ara veiem que comencen a haver-hi més comportaments regressius, no? Vigilem una mica tot això. Alteracions també amb la son, no? Comencen a tenir malsomnis, no volen dormir sol, hi ha terrors nocturns. Hi ha altres símptomes regressius, com dèiem, també apareixen conductes d'anuresis, d'encopresis, és allò de fer-se el pip i la caca, quan ja ho havien controlat. Nens que començaven a adquirir el llenguatge i veiem que aleshores hi ha diferents bloquejos o dificultats. Comencen a haver-hi també problemes d'integració a l'escola, problemes d'aprenentatge, nens que podien, nenes que estaven portant un procés d'aprenentatge més o menys ordinari i veiem que comencen a no fer bé la feina, que no es concentren, que no presten atenció, que el seu rendiment indudablement és molt més baix, que no volen compartir o fer treballs en grup amb els seus companys i companyes. Un altre apartat, respostes emocionals i de comportament, quan veiem això que dèiem també, aquests canvis sobtats d'humor, ràbia, ansietat, sentiments de culpa. Hem d'estar molt atent també quan els nanos comencen a dir és que jo sóc el culpable, jo he provocat que el papa i la mama s'estiguin enfadant per la meva culpa, vigilem, o a partir d'aquí, és el que sempre diem, segons cada nen o nena i l'edat que ten, els nens aprenen moltes vegades per imitació. Per tant, poden començar a assumir, a imitar conductes que poden veure tant amb el pare o amb la mare. Per tant, poden veure des de conductes de submissió fins a conductes violentes. D'acord? Símptomes també d'estrès posttraumàtic,
és a dir, són nens que indudablement tindran també aquests malsons recurrents, tots aquests records d'allò que han pogut viure, escoltar, respirar a casa. Fins fa molt poc els nens i les nenes que estan vivint en una situació de violència no es consideraven que eren víctimes directes, en aquests moments sí. No cal que un nen o una nena rebi una agressió física o psicològica, estan vivint en un entorn on s'està desenvolupant aquesta violència, per tant són víctimes directes d'aquesta situació i com a tal també s'estan oferint serveis d'atenció amb aquests menors, amb aquests nens i nenes que estan vivint situació de violència masclista a casa. Sí, gràcies. En aquests casos dels fills i les filles, quan veritablement ja estan identificats, em faig una pregunta perquè els psicòlegs poden actuar, suposo, però aquí s'informa al pare, a la mare. Això en realitat no retroalimenta també el problema base de tota l'agressivitat? Com es fa actualment? Aquest és un dels punts, un dels apartats i dels punts que tenim molts problemes. T'explicaré diferents situacions. Quan els nens... Començaré per una altra banda. Hi ha un concepte que és la pàtria potestat i un altre concepte que és la guàrdia i custòdia. Tot allò que suposi que un nen ha d'anar a una escola o a una altra, que ha de fer qualsevol accedir a una operació o alguna cosa, depèn de pàtria potestat. Per tant, pare i mare han de donar el seu consentiment. Una altra cosa és guàrdia i custòdia, és qui cuida, qui atén el nen segons està un temps amb el pare o segons estigui un temps amb la mare. Quan s'entren a fer consultes psicològiques per iniciar un tractament psicològic, es necessita el consentiment del pare i de la mare. Si estem en una situació que s'està fent una pericial psicològica, s'està fent una valoració dels impactes, de les seqüeles que han tingut aquests menors, no es necessita el consentiment, però només és una valoració. D'acord? Què ha suposat el Pacte d'Estat contra la Violència? El Pacte d'Estat contra la Violència recull que si hi ha un expedient judicial obert per violència, aquests menors poden rebre atenció psicològica sense el consentiment del pare. En altres casos, hem d'anar cas per cas i entrem en lluites moltes vegades judicials. Perquè s'ha de plantejar que si aquest menor necessita un suport psicològic, aquest suport s'ofereix en benefici d'aquest menor, no per utilitzar aquest menor en contra dels progenitors. Per tant, si el pare no consenteix o inclús el pare pot denunciar la mare o pot denunciar el professional que està o que havia d'atendre amb aquest menor, s'ha d'informar a Fiscalia i al jutjat que aquell menor presenta aquestes seqüeles, aquests trastorns psicològics i requereix aquesta atenció. I a partir d'aquí, una vegada més, ens n'anem a resolucions judicials. T'he contestat? Sí. Sí, m'has contestat, sí, gràcies. Dintre de l'àmbit de la partida judicial hi ha la mateixa, no sé com dir-ho, el mateix secretisme, diguem-ne, amb un informe d'aquest tipus pericial d'agressions, etc. En fi, quan arriben aquests informes als advocats, perquè al final, dintre d'allò estarà el pare, estarà la mare i cadascú té un advocat i l'informe pericial arriba a tots dos. Sí. Aleshores, això és públic. Els informes pericials són documents públics. Qualsevol document que s'entra en un expedient judicial arriba a les dues parts. I arriba a les dues parts vol dir que arriba als dos advocats i que arriba als seus clients, el papa i la mama. I tant, i tant. Perquè indudablement aquest menor, si se li diu una cosa, se li diu una altra, com va fer aquest pacte pericial, dirà no me'n recordo, no passa res, o dirà més coses. O? Impedeix d'alguna manera el tractament psicològic d'aquests menors. I tant. Sí, és un dels punts negres de treball. I anem avançant, i ja et dic que el Pacte d'Estat recull un petit avanç. També és veritat que aquests menors, quan són atesos al CIE, que és el Servei d'Intervenció Especialitzada, o també al SAPIA, aquests menors rebren suport psicològic, però podem arribar a situacions d'aquestes. Estem abordant individualment cada situació. Em sembla que... No? Vale.
D'acord. Vols comentar alguna cosa, si tens tan clar? Què? No? Vale. Jo tinc molt clar, més tinc una edat ja que els meus fills ja són molt grans i els meus nets estan ja més ben capacitats, però que de totes maneres a mi em preocupa moltíssim, moltíssim els nanos que tenen la custòdia compartida amb els pares amb tot el tema de la violència, perquè la custòdia compartida s'agreuja moltíssim amb tot això. Estan amb la mare i a la setmana estan amb el pare i entre els dos es maten vius psicològicament, paraules i fets, i han viscut tot el de les cases, i aquests nanos tenen un problema molt, molt agreujat entorn de tot el que els està passant, perquè són nanos que ho han viscut des de petits i s'estan fent grans, i la majoria d'aquests nanos que s'han anat fent grans, i això amb experiències així, són o com el pare, que es tornen agressius. I això és que és greu, és que és molt greu. I per molta llei que hi hagi, la llei hi ha vegades que és molt injusta. És molt injusta. Sí, aquí és el que dèiem una mica. O sigui, quan una parella se separa, en principi, la primera opció és la guàrdia i custòdia compartida. Però si hi ha violència, el que s'està sol·licitant indudablement és que no s'atorgui una guàrdia i custòdia compartida. Però el que dèiem, entrem en el món judicial. Està aprovat que si hi ha una resolució judicial on hi ha una sentència que aquest home ha estat agressor, els nens no poden anar amb el pare. Però a partir d'aquí entrem en el que diem també de que cada jutge a la seva sala, i estem fent també esforços a tot arreu d'intentar, no sé com dir-ho, col·laborar, compartir, coordinar-nos amb l'estament judicial perquè es formi, sigui sensible a totes aquestes situacions, perquè moltes vegades estan bastant lluny de la realitat. Sí, però sabeu que hi ha jutges que són com a borregos que van a su bien plàcida cosa i a vegades que es topen amb problemes molt greus amb el tema aquest. I jo conec famílies amb els temes de custòdies compartides i que les havia viscut quan era regidor de l'Ajuntament, que llavors en aquella època no era tant com ara, però que n'hi havia molt i que la feina era per poder tirar endavant tota una sèrie de problemes amb els jutges i amb la justícia i amb les mateixes famílies, perquè després no sols entren els agressors i la parella, que entra la família colindant. I aquí és quan hi ha tot el meollo i que veritablement no desitjo que ningú passi. Sí, segur. Però indudablement el que estem intentant, i ara entraríem ja a l'última part, seria com treballem tot això, com treballem tot això des del municipi. I per això la importància dels protocols locals. Els protocols locals són eines que recullen les actuacions de tots els professionals que estan vinculats i relacionats amb un tema de violència. Per tant, el que no hem de fer és treballar com a bolets, serveis socials per un costat, el CIAT per un altre, els jutges per un altre, els metges per un altre, sinó que es van fent reunions de la Comissió Tècnica del Protocol perquè s'acordin tot. I aleshores, una altra cosa també important és que no hem de fer victimització secundària. Si la dona comença per al CIAT ser atesa, des del CIAT aniran coordinant totes les actuacions i els recursos on la dona va. Si la dona va primer a la metgessa, ella o la treballadora social de l'ambulatori està al circuit, per tant, s'ajudarà a fer totes les altres derivacions. La idea és que els jutgesses no estiguin sols, sinó que estiguin incorporats en aquests circuits locals. En aquests circuits locals, que jo treballo amb diferents, de diferents municipis, amb alguns aconseguim que vingui algun del jutjat i els altres anem nosaltres, però com a mínim han d'estar partícips en aquests protocols, perquè aleshores veiem que les resolucions, la seva sensibilitat modifica totalment. Però també és important una altra cosa. Intentem no caure que la justícia donarà resposta a la violència masclista, perquè això no és veritat. Si no treballem, i abans ho comentàvem, des de la comunitat, no carreguem també tota la responsabilitat a l'educació, que abans dèiem, sinó a qualsevol ciutadà que vegi qualsevol manifestació de masclisme pel carrer i no comenci a dir, ei,
aturat, prou ja, no? I això no ho faci tothom, no aturarem aquesta situació. Perquè, indudablement, els masclistes tenen poder i a ningú li agrada perdre ni regalar el poder a canvi de res. Això ho hem de tenir molt clar. I ja per finalitzar, el que sí que volia és que tinguéssim molt clar, molt clar, que poguéssim compartir una mica quins són els serveis bàsics. I aquí els serveis bàsics que haurien de tenir totes les dones que viuen al municipi és el CIAT és el punt bàsic de referència. I des del CIAT ja s'activaran informant a la dona dels altres serveis. Quan des del CIAT es deriva una dona cap al CIE, que és el Servei d'Informació i d'Atenció Especialitzada per a Dones i Nens, és quan aquí ja s'ha fet el pas de rebre una atenció de llarga durada. Però primer el punt de referència és el CIAT. Tenir tothom el telèfon 900 900 120 és un telèfon que hauria d'estar amb una etiqueta posada a tot arreu. És un recurs d'urgència que diem important en qualsevol hora del dia i també molt important. Aquest telèfon no queda registrat a les factures. Recordeu que també és una forma que l'home no pugui controlar tot allò que la dona pugui fer. En una situació d'emergència trucarem al 112. I les dones que ja tenen una ordre d'allunyament, hi ha una app que és el My 112, que depèn dels Mossos, que les dones sí poden baixar-se aquesta app en coordinació amb els Mossos i només clicant, ja no cal que diguin qui són, perquè ja tenen les seves dades registrades i per geolocalització la patrulla ja es desplaça. I després a la Tempro hi ha altres recursos que poden ajudar les dones i jo també, ja per finalitzar, no sé si la Rosa, que és la referent del CIAT, també voldria comentar alguna cosa. Com a CIAT, el que sí faria és proporcionar les dades on estem. Estem ubicades en l'edifici de la Foneria. El nostre telèfon és el 93 602 92 00 o el 93 602 92 16. I hi ha també el correu electrònic atencióaladona@svh.cat o igualtat@svh.cat, el que deia també la Maria, és el servei com més de proximitat. Ens coordinem amb la resta d'agents del circuit de protocol de violència, Salut, Mossos d'Esquadra, serveis socials, salut, jo ho he dit també, salut, exacte, educació, exacte. Con lo qual, nosaltres sí que estem allà una mica per coordinar-nos amb tota la resta d'agents. Nosaltres, si ens arriba la dona derivada d'algun altre agent, doncs estem sempre en coordinació i si nosaltres trobem que aquesta dona té algun altre tipus de mancança, d'algun altre tipus, sigui del mateix protocol o de fora, doncs fem també aquesta coordinació des del propi CIAT perquè la dona no sigui la que hagi d'anar deambulant una mica pels diferents punts i departaments. I aprofito que tenim aquí també la regidora per recordar que indudablement si estem dient que tota la ciutadania ha de posar aquest punt i final, aquesta tolerància zero, també és important que des de tot l'equip de govern municipal tothom col·labori i promocioni aquesta lluita. I ja està, em sembla que fins aquí. Moltes gràcies. Callo, si voleu fer alguna pregunta. Jo el que volia comentar és que, d'acord amb el que deia, la violència masclista és un tema que ens repercuteix a tots i a totes i, d'alguna manera, jo crec que hem anat construint, desgraciadament, un relat on hem posat la responsabilitat de les violències cap a les dones. I aquesta és una de les idees més perverses que denota aquest sistema patriarcal i que, en comptes d'empoderar-les, està reforçant i dona impunitat als homes. Per tant, crec que té una certa influència aquesta mirada perquè es troba fortament influenciada per un biaix patriarcal. I és el que dèiem, quan, per exemple, ara ve la pregunta, quan, per exemple, treballeu amb les víctimes, com s'intenta revertir aquest biaix que històricament ens ha anat acompanyant a nosaltres, a les dones. Indudablement, treballem amb cada una de les dones i amb la seva història personal.
Primer, indudablement, quan una dona s'apropa al servei, hem de saber quina és la via d'entrada, què és el que explicita, perquè moltes vegades, com deia, no ve comentant directament una situació de violència. Entrem per algun d'aquests efectes, no?, que hem fet aquest llistat. Quan aquesta dona aleshores comença a explicar tot això, el que és important és explicar-li que aquesta situació viscuda no és una situació única, és una situació que ve, indudablement, perquè tenim un sistema totalment patriarcal, no? I aleshores que la dona comenci a identificar aquesta situació, perquè ho nega, ho minimitza moltes vegades. Quan hem treballat això, comencem a treballar quina és la seva situació personal i tots aquests efectes que ella està patint, per què els està patint i com pot abordar, no?, i empoderar-se per no continuar patint aquesta situació. Però mai, i això voldria també recalcar-ho i abans ho hem dit, la primera opció és quan la dona ve i el primer dia diu que està patint violència, és derivar-la automàticament a fer una denúncia. I això hem dit que no ho parlaríem i ho dic una mica ara. No podem derivar en un primer moment a una dona a fer una denúncia si aquesta dona no pot sostenir tot el procés judicial per fer una denúncia. Primer ha d'estar informada i assessorada, i per això tenim una advocada estupenda, la Sol de fa una pila d'anys, perquè se li expliqui. I a vegades explicant-li el que és un procés judicial la dona s'espanta més i no ho fa. Però sí que és important assessorar-la. I amb aquest procés d'assessorament jurídic hem d'estar també amb tot el procés d'acompanyament psicològic, ajudant aquesta dona a sortir d'aquesta situació de depressió, d'aquesta situació d'ansietat, d'aquestes idees d'autòlisis, de voler posar punt i final a la seva vida perquè pensa que com ella ho ha provocat, si ella desapareix, tot tornarà a estar bé. Tot això significa molt de temps de suport psicològic. Quan dèiem aquí que la dona va un primer temps al CIAT, és per veure, i des del CIAT se li fa aquest suport individual. Però si la dona després es deriva al CIE, poden estar 2-3 anys rebent suport psicològic per intentar, dir-ho així, finalitzar aquest procés de recuperació de la dona. No estem parlant de 2 mesos ni de 4 sessions. És un procés amb molt llarg temps perquè indudablement és el que deia. És a dir, aquesta dona està patint un trastorn posttraumàtic i un trauma no se soluciona un dia per un altre. I en tot aquest procés tindrem pujades i baixades cada 2 per 3. I tindrem també que entendre que quan les dones a vegades diuen he tornat amb ell, no és que a les dones els agradi que les maltractin, és que la dona en aquell moment no creu que pot tenir altres recursos. I nosaltres no hem d'estar ja castigant-les. Hem d'estar sempre amb la porta oberta perquè qualsevol altre moment que vingui poder-la atendre amb les mateixes circumstàncies per ajudar-la, que aquest és el que hauríem de tenir molt clar. Perquè aquí entren tots els altres efectes psicològics, la dependència emocional, les distorsions cognitives, el que es treballa des del més alt punt de vista psicològic. Entens? Sí? Dono una resposta? Gràcies. Bé, ara s'estava dient que la persona, la dona que està denunciant ha de poder sostenir tot el procés i tot el tràmit que suposa fer la denúncia. En cas que una dona no denunciï i, per exemple, una persona externa detecti aquesta situació, què es pot fer? És a dir, una altra persona pot denunciar, potser no denunciar, però sinó animar aquesta persona a donar el pas o fins i tot en el cas dels nens i les nenes que estaves comentant, des de l'escola com es pot fer si es detecta una situació de violència de gènere a casa? Com ho podem fer? Sí. Entrem en un altre punt. És a dir, en principi, i el que sempre s'està intentant és que tothom informi d'aquesta situació. Si uns veïns tenen coneixement que a l'altra casa del costat s'està exercint violència, aquests veïns haurien de trucar a la policia local, d'acord? Com a mínim. En principi, la policia local, si els demana identificació, és per intentar esbrinar que no sigui una trucada d'aquestes que algú fa de forma inadequada, però no té per què constar les seves dades personals. A partir d'aquí és quan la policia es presenta i la policia, el mateix que altres professionals, poden fer denúncies que diem d'ofici. Però és que, torno a insistir, la denúncia no és el més important. L'important és que sí, i aleshores intervé policia local i deriva cap als serveis de suport. I aquí entrem en un altre punt també conflictiu. I si la dona no vol? Si la dona no vol,
Pot ser que la dona no vulgui perquè no vol, i té tot el respecte. Recordem que tenim una protecció de dades que hem de ser molt curosos, però també hem de poder esbrinar si aquesta dona ara no vol, perquè això suposa per ella augmentar la seva por, augmentar el seu nivell de risc. Llavors, el que hem de fer és intentar fer un seguiment. Intentar, pels nens a l'escola, per la seva metgessa, pels altres serveis, estar una mica en situació d'anar fent aquest seguiment. Potser de forma no directa, però sí que hem de vigilar aquests nens i nenes, i això és el que moltes vegades havíem dit. Amb la comissió social, de coordinació entre escoles i serveis socials, poder recollir si aleshores des de l'escola es comenta, estem veient coses rares amb un nen, o cada vegada que aquest nen ha de sortir de l'escola, m'ho invento, els dimecres es ve el pare i tenim cada dimecres per la tarda conflicte a la porta de les escoles. Són els indicadors que hem d'anar vigilant. I sobretot quan els nens, que són molt permeables moltes vegades, comencen a dir coses que et criden l'atenció. O fan dibuixos, o juguen, i t'estan dient tot, amb aquesta inversió de rols que a vegades tenen. Jo penso que el més important és sempre tenir com a punt de referència el SIAD. Detecteu a l'escola que hi ha qualsevol cas, qualsevol nen, una trucada simplement de coordinació amb SIAD, i SIAD pot ser que, ja m'estic passant del temps, que digui si tenim coneixement o no, o ho tindrem en compte, en fi. Però el punt de referència, SIAD. Molt bé, teniu alguna pregunta més? Voleu comentar alguna cosa? Doncs, si us sembla bé, agrair, ha estat molt interessant la ponència, Maria. Sobretot recordar els telèfons de denunciar el 900 900 120 de l'ICD, o si és una emergència, el 112. I recordar al departament, al servei del SIAD que tenim a la foneria, que, com ha dit la Maria, és molt important l'acompanyament. I aquest acompanyament és molt beneficiós que ho fem des del SIAD, perquè és la manera que es trobin recolzades i puguin empoderar-se per fer el que hagin de fer. No m'estenc més, només volia donar les gràcies també a les dues companyes que han fet la col·laboració amb el programa 25N. Són les dues companyes que han llegit el manifest de dones de Sant Vicenç, i són dues dones de Sant Vicenç que són un exemple com la violència masclista no podrà mai amb elles. Són gràcies Gemma Bellmunt i Cristina Carmona. I res més, gràcies a totes per la vostra assistència i una abraçada.